és la història d'un mite. L'estúpida història d'un home fet mite. El mite d'un home estúpid fet història. L'estúpid mite que explica la història idiota del típic atontat de merda amb el qual mai no us podríeu sentir identificats. O sí. Tot va començar molt abans d'ahir, quan Arquímedes va dir: Eureka! Heus aquí. Tot cos submergit en un líquid experimenta una força vertical i tal i cap amunt, igual al pes del volum del fluid desplaçat. El mite de la taverna és una explicació al·legòrica de la situació en què es troba l'ésser humà respecte al coneixement. Afirma l'existència de dos mons. El món sensible, conegut a través dels sentits, i el món de les idees, tan sols abastable a través de la raó. Relata l'existència d'uns éssers que es troben en captivitat des del seu naixement a l'interior d'una fosca taverna. L'única llum que tenen és la que prové de les imatges projectades a la paret d'enfront. Allò únic que veuen és, doncs, per ells, la realitat. El mite explica que un d'ells aconsegueix alliberar-se. Es narra que aquest captiu, al ser alliberat, descobreix que fora la taverna hi ha un món exterior, a l'intempèrie, on hi fa fred, i la llum encega. Però armat de valor, aquest home surt per veure per primera vegada el món exterior, amb els seus propis